Hola, guapíssims. Doncs mireu, estic aquí una altra vegada amb el meu llimoner, perquè és la primera vegada que vaig començar a fer de youtuber. Sí, a gravar aquests vídeos. Que jo haig de dir que és la cosa que menys m'ha agradat fer, gravar-me vídeos. Però bueno, jo sé que us he fet riure a molts. I en temps com aquests que hem passat, per mi ha sigut suficient, no? Escoltar alguna mama o algun papa que m'ha dit: "Ai, Mònica, però si ho fas molt bé, si a tal li agrada molt veure't." Doncs això ha sigut el que m'ha fet tirar endavant, perquè sigui tot per vosaltres. I ara, doncs, ens hem de dir adéu. Però espero que no sigui un adéu per sempre, que ens puguem trobar a veure. Com encara no ho sabem, la Mònica intentarà avisar-vos el més ràpid possible. Però estic segura que d'alguna manera o d'una altra ens tornarem a veure. Ens tornarem a veure per fer-nos aquella abraçada que volem fer-nos, aquells petons que tots volem tenir dels nostres companys. Ara, desitjar-vos que passeu un bon estiu, que no deixeu de practicar la lectura, que ja sabeu que és molt important, sí? Però que gaudiu, que ho passeu bé amb el papa, amb la mama, amb els avis, amb els tiets, els cosinets, amb els amics, amb tots, que us ho passeu molt bé i que pugueu anar a uns jocs xulíssims o refrescants com les piscines i després ens ho pugueu comentar quan tornem a l'escola, d'acord? Una abraçada. Us estimo i us porto en el meu cor. Adéu!